vida quotidiana dels membres de les brigades internacionals, és a dir, sempre els hem vist d'una manera molt heroica amb les pel·lícules, amb els documentals, etc. Però aquesta mena de vida quotidiana, com juguen al béisbol, com posen un disc, la relació que no desvetllarem que hi ha entre un personatge interpretat per un actor americà, per cert, el Tom Sizemore, amb la Maria, tot això li dona a la pel·lícula un to que no és ni realista ni és fantàstic, sinó que és de vida quotidiana. Tu ho tenies molt present, això que seria una mica una falca molt especial dins de la pel·lícula? Sí, jo crec que sí. S'ha parlat molt poc de les brigades internacionals, no? I sobretot de l'Abraham Lincoln, no? La presència dels nord-americans a Catalunya i a l'Aragó a la Guerra Civil. Per mi era una història per contar molt bonica, no? Quan vaig anar a buscar-lo a San Diego, al Tom Sizemore, li vaig haver d'explicar tot. El Tom Sizemore només sabia de la Guerra Civil Hemingway, no? I quan va... li vaig explicar antifeixistes americans a Espanya, va flipar, no?, amb aquesta història. I com et dius, em semblava...